Google Plus és la xarxa social de Google. És l'equivalent a la xarxa social més coneguda, que és Facebook. I més o menys funciona d'una manera bastant similar. L'única cosa és que hi ha dues diferències bàsiques. La primera és que, quant a la tecnologia, la xarxa Google Plus és bastant més avançada que la de Facebook i té algunes utilitats o moltes utilitats que per a la docència ens serviran moltíssim. I després, això és el punt positiu, i la diferència negativa és que la majoria d'usuaris té xarxa social com a xarxa social Facebook. En canvi, Google Plus és una xarxa social normalment més adreçada a gent més tècnica o més conscienciada amb el monopoli de Facebook, que de retruc cau en el monopoli de Google. Però bé, la qüestió és aquesta. Es coneix com la xarxa social més geek, que és el que es faria servir, el terme que es fa servir per a la gent rareta, per dir-ho així, aficionada a la tecnologia, etc. Per tant, ja tenim clar què és el Google Plus i ara el que volem és obrir-nos un compte en Google Plus. Per accedir-hi el que hem de fer és entrar al nostre Gmail, com sempre és la clau d'entrada, des d'allà podrem accedir on siga, i veureu que en la barra d'eines, en la part superior esquerra, apareix un més tu. Si fem clic ahí, ens portarà a la interfície d'entrada. Indiquem els noms que volem, en aquest cas és un nom fictici, nosaltres posaríem el nostre nom, aniversari, sexe, tal. Eliminem això que és perquè no use Google les nostres informacions per a crear publicitat personalitzada i fem clic en actualitzar. Hem hagut de canviar el nom perquè ens ha detectat que taller i servei o Alacant no són noms propis. Google té una política estricta quant a la identificació en la xarxa i no vol que posem un nom fals. En aquest cas, a veure si cola el d'Arnau Arnau. Tampoc cola. Tornem a provar. Finalment hem aconseguit un nom fictici, però que ha colat. Com veieu, el segon pas és afegir contactes al compte de Google+. Normalment sempre fa suggeriments a l'estil del Facebook i a més podem buscar des d'ací persones que estiguen en el Google Plus i que ens interessa incorporar com a contactes. En aquest cas passarem, afegirem, fixeu-vos en els cercles, amics, família, coneguts, seguiments, o podem crear cercles nous. Els cercles són els grups en què dividim els nostres contactes, a l'estil un poquet dels grups que tenim en el Gmail. És a dir, fer un paquetet amb tots els que són del vostre grup d'investigació, un paquetet amb tots els que són els alumnes, un paquetet, doncs això es diuen cercles, perquè després a l'hora de publicar i compartir informació serà tan senzill com dir, aquesta informació aquí la vull compartir, a esta gent, o serà totalment pública. Doncs aquesta és la idea. En aquest cas, afegirem ací com a coneguts i ací com a coneguts també. Continuem. Continuem no fent cas, són coses continuades de totes maneres, són suggeriments que dona el programa. I ací indiqueu, si voleu, doncs, col·loqueu una foto i indiqueu on treballeu, etc., la informació que desitgeu. En aquest cas, nosaltres no en posarem cap i ja hem accedit a la part de Google+. Este és el nostre Google+. Torna a insistir-nos si volem configurar-nos el Google+, però ja passem directament ací. Veieu, ací tenim el nostre nom, Arnau Beteta. Des d'ací tenim com a persones de contacte aquests dos senyors i ja tenim accés a tota la informació del Google+. Ara el que farem és veure en altres vídeos què és el que podem fer dins del Google+.